Hola, em dic Steven, tinc 12 anys i ara us explicaré coses del meu país. Aquest és el meu continent. Jo vinc del continent americà, que és el segon continent més gran del món i té 911 milions d'habitants. El meu país és Ecuador. Té uns 15 milions d'habitants i una superfície de 250.000 quilòmetres quadrats. Aquesta és la meva bandera. Cada un dels colors tenen un significat. El groc significa l'or i la riquesa del país. El blau significa el color de l'oceà i del cel. I el vermell significa la sang dels herois. Abans teníem unes altres monedes, es deien sucres. I després del sucre tenim el dòlar, que ara els utilitzen a Sud-amèrica i a Nord-amèrica. Aquí tenim l'aeroport de Guayaquil, és el segon més gran de l'Equador. Aquesta és la catedral de Quito, és molt visitada perquè és la catedral més gran. Aquesta és la Verge de Quito i és un monument molt important per l'Equador. Això és un menjar típic del meu país, és molt bo perquè té moltes coses i principalment el peix. Això és el meu poble. Està a la frontera amb Perú. Pots entrar i sortir de Perú sense que et passi res. Aquí tenim el mercat del meu poble. És on pots anar a comprar roba, jocs i una gran varietat de productes.